benvingut a la presentació de la primera en primícia mundial i universal, diria jo també, de Diari a Terra Nostra, el nou llibre de Just Seyer. Just Seyer és de Beniarrés, com que ara està en tierra de Mordor, bueno, Mordor tampoc, però bueno, en el Campello, fora de Diari, però bueno, cal·licant també. Això espera que era per enyorar Diari i... No volia que ho diguera, però és enginyer d'obres públiques i màster en enginyeria marítima, encara que crec que ho va abandonar per l'escriptura, degut a un paró. El cor de la crisi, va començar a escriure un llibre, que per cert va quedar finalista del Premi Azorín de novel·la de l'any 2009, i després va publicar la novel·la històrica de A la Draga Blau, que potser no la coneixeu, sí que la coneixerem tots, la majoria, que és molt recomanable. Este llibre també és molt recomanable, la veritat, m'ha agradat molt. Transcorre en el Maestrat, que jo sempre, des que vaig estar en el Maestrat, considero que és la Diània del Nord, perquè està també molt bonic, també molt muntanyós. I res més, vos deixo, perquè va explicar-vos tot el que és Diània i no hi ha més que dir. Així que vos deixo, Just Seyer. Gràcies, molt bé. Igual em sento millor aixina. O prefiro que ho pareixi. Em dóna igual. Jo prefereix parlar en llengua, ja estic acostumat. Sentiu millor en llengua, veritat. Bé, doncs, bona nit a tots. I, bueno, com ha dit Jordi, és la primera presentació del llibre, ja en Terra Nostra. I vaig a tractar de contar-vos un poc com està... de què va el llibre. Jordi, si em fes el favor, no, apaga aquesta llum d'ahir al costat de l'extintor, sí. Farem una mena d'introducció molt visual, vaig a projectar-vos un vídeo d'un minutet, que per les xarxes socials segurament algú l'haurà vist ja. La meva intenció era editar un vídeo d'uns 10 minuts per posar-lo a mitjana de presentació, però la primícia mundial també té aquesta desventatge de que les coses no estan encara enllestides. I fins la setmana que ve suposa que no podré acabar. Però bé, si algun dia coincidim en una altra presentació molt a prop i teniu gust de veure-lo, estarà xulo, estic muntant-lo i estarà molt bé. Bé, us poso una petita introducció d'un minutet per obrir boca i us compto. Homogeni i és una unitat.
paisatge, jo dic que hi ha homogeni i dual, és un poc incoherent, si és homogeni no pot ser dual, però la dualitat fa referència doncs, a aquesta dualitat entre mar i muntanya. L'orografia i el clima és un poc el que delimita de vegades la botànica i van ser uns botànics realment els que van acunyar el terme de Diània, com ara veurem. Bé, Diània, al llarg de la història, ha rebut un munt de noms, en temps dels ibers, formava part de la Contestània. En temps dels romans, Dianium estava dintre de la província de Cartaginensis i també, no només Dianium, sinó Saetavis, és Xativa, no? Saetavis. Saetavis. Saetavis, exacte. Després, fonamentalment, en temps de l'Andalus és quan comencem a trobar documents escrits on ja fan esment a la nostra terra. Al segle XI, Aludri, un geògraf d'Almeria, diu que aquesta terra l'anomena com Gibal València, muntanyes de València. Muntanyes de València. Al segle XI també trobem una taifa, la de Dènia, que és una taifa segurament on en el seu temps segurament seria el regne més pròsper de tot el planeta. Comerciava la taifa de Dènia en tot el Mediterrani i culturalment molt fort. Uns moviments culturals molt definits i molt forts. Al segle XIII trobem una altra vegada per boca d'un altre geògraf, aquest no era andalusí, era un geògraf de persa, que va vendre-se la nostra terra per tal de documentar-la, per a una obra que estava escrivint, que era, es titulava Diccionari dels Països, i es va acuñar el terme de districte de la muntanya. Anomena la nostra terra com Iklim al-Jabal. Bé, al llarg de la història, després, l'època foral, del 13 al 18, això va ser la governació de Xàtiva. En el segle XVII, Gaspar Escolano, diguem que a aquest territori, a Diània, ja li posa límits. Diu que Diània, que les muntanyes, ell va demanar les muntanyes, els andalusins diuen la muntanya, aquestes les muntanyes, diu que era el territori comprès entre Xàtiva i Alacant, la terra d'Alacant, i des de Castilla, des de la Mariola més o menys, fins a la mar de Dènia o fins a la Mediterrània. Bé, i després en el segle XIX va hi haure un intent de fer el trienni liberal, no sé què es dia, va ser el trienni liberal, per cert. Es va crear la província de Xàtiva. La província de Xàtiva era més o menys el que avui és Dènia, el que avui és Diània, però sense la comarca de la Canal de Navarrés. Aquest experiment va durar 2 anys. Després, en el segle XX, a finals, trobem també el nostre territori com anomenat com les comarques centrals valencianes. Bé, en realitat, si atenem els límits de Gaspar Escolano i amb la divisió administrativa actual, actualment entenem que Diània és aquest territori que veieu ací. És un territori que limita al nord, els territoris més al nord serien de la Safor, la Vall d'Igna, més al sud serien la Foia de Xixona i cap a l'est tindríem la Font de la Figuera i cap a l'est tindríem el cap de la nau. Les comarques de la Costera, la Safor, la Vall d'Albaida, de la província de València, i des d'Alacant serien les dos marines, l'Alt de la Baixa, la Collà, el Comtat i la Falla de Xixona. També he inclòs, encara que sembla que hi ha un projecte de comarcalització que s'ha tret de l'Alcoià, les valls de Villar, Benixam
i de Canyà i l'altre poblet es diu... Camp de Mirra. Camp de Mirra, exacte. Pues també estan inclosos. Per què? Pues perquè aquesta frontera sud del regne és la frontera sud que va signar el rei Jaume I. Coincidia amb la frontera que diuen de Busot, la línia Busot que hi ha. Bé, doncs això és el que és l'àmbit geogràfic d'aquest llibre. Bé, Diània era la deessa virginal, una deessa virginal romana que prové en temps dels grecs era Artemisa, era la protectora de la lluna i de la natura, és una deessa caçadora. I la ciutat de Diana era Diani. Com us he dit abans, aquests tres botànics, Oriol de Bolòs, Daniel Climent i Joan Pellicer, van acuñar aquest terme de Diani. Diani perquè tenen els territoris diànics. Doncs perquè és una frontera, diguem, botànica singular. Diguem que al sud estan els territoris lucèntics. Així teníem els territoris diànics i al nord estava el territori... Com es deia el territori del nord? Com l'anomena? Serrànic. Serrànic, exacte. Doncs bé, prefereix la diferència botànica, que tot això deriva de l'orografia i és també una fita climàtica, doncs tenim Diània. D'ahí prové Diània. I Diània, com us he dit, és un invent dels botànics. És un invent, però un nom tenim que posar-li aquesta terra, que és una unitat paisatgística molt singular. Quins són els arguments de Pellicer per a anomenar en Meravelles de Diània el seu llibre com Meravelles de Diània, no? I per què no agafa el terme de la muntanya de l'Andalus o el terme de les muntanyes del segle XVII, o la governació de Xàtiva, o la Contestània, hi ha tants termes que podríem agafar. Doncs per què hi ha Diània? Doncs diu que per sonoritat i enyorança, que respecta molt els altres noms, però que ell ha escollit Diània per sonoritat i enyorança. Jo he fet exactament el mateix. Per sonoritat i enyorança no, perquè comune amb els arguments innocents del tot del nostre Joan Pellicer. I per tant, per què anomenem Diània? Doncs jo no dic per què Diània, dic i per què no? Per què no Diània? Trobaríem un nom més bonic que Diània, Contestània, Dianium, com muntanyes de València, la muntanya, la governació de Xàtiva, les muntanyes, província de Xàtiva, comarques centrals valencianes. Doncs sempre aniríem a un nom més bonic que el d'una deessa romana, una deessa virginal. Trobaríem un nom més poètic, femení i suggeridor per a la nostra terra? A mi em sembla que no. I els noms és com anomenar un fill. Quin nom que posi un fill? Doncs és un invent, el que m'està agradant. Jo he anomenat Diània com Joan Pellicer, no per sonoritat i enyorança, sinó perquè m'agrada. Abans de posar-li, jo què sé, les muntanyes d'Alicante, que és el terme que i a posar la Diputació de Fran, les muntanyes d'Alicante és un nom molt lleig. No és poètic, no és femení, Diània. És que te s'ompli la boca, Diània. M'encanta. I, doncs per això, ara una Diània, com bé dic que arreglem el preàmbul, que és un nom que m'agrada. Bé, el llibre s'estructura, aquest territori que es diu de Diània, l'he dividit en 15 subterritoris. No es veu molt bé, però bé, no és lleig, no s'arriba a llegir. Això és l'índex del llibre, comença amb un pròleg, el pròleg és de Rafael Cebrián, no sé si el coneixeu, però l'hauríeu de conèixer, tu el coneixes segur.
això està clar. Però Rafael Cebrián és el catedràtic de les nostres muntanyes. Rafael Cebrián és el pare de l'actual consellera de Medi Ambient, és un home de 83 anys, que fa dues setmanes va treure el seu 20 i tant llibre. Un home que amb 83 anys encara està traient llibres i que l'altre dia, per correu electrònic, em va confessar: just, moltes gràcies per el teu llibre, Diana, Terra Nostra, que m'ha donat una idea per a treballar en un altre llibre que ja estic en ell. Imagineu que tio, 83 anys, ell encara està, i jo deu a ell, clar, que el meu llibre li hagi mogut la inquietud a Rafa Cebrián, per a mi és un honor. Bé, el pròleg me l'ha escrit ell, el preàmbul és una mena d'introducció que faig jo, després són 15 capítols i al final acabem en un epíleg i Vicent Savall, amb motiu, Vicent Savall és un cantautor de Rassafort, que era molt, molt amic de Joan Pellicer. Eren doncs, molt amics, perquè els dos eren de Bellguard i tenien una edat semblant, i doncs, es coneixien de tota la vida, eren amics. Vicent Savall també li agradava molt la botànica. I Vicent Savall, amb motiu de deixar el 10 aniversari de la mort de Joan, doncs, avui vull fer una mena d'homenatge i li ha escrit una carta, i amb aquesta carta acabem. Fem la cloeta del llibre. Una carta molt, molt sentida, que jo ja l'agraeixo a Vicent, i perquè per a mi és un honor també pues que en certa manera pues Joan Pellicer estigui present en el llibre. Bé, això és el guiatge és tres guies, en les tres persones que m'han guiat per fer el llibre, perquè el llibre, ja us he dit, són 15 capítols, anem a 138 llocs, recull quasi 138 llocs. I és un llibre eminentment fotogràfic, són tot fotografies, però he volgut acompanyar les fotografies amb cites de tres personatges pues, més erudits, diria, sense cap mena de dubte. Cabanilles, que és el mestre dels mestres, Joan Pellicer, que és l'enamorat de Diània, i Rafael Cebrián, que és, sense cap mena de dubte, el qui més s'ha patejat Diània. Què més? De la seva mà farem aquest viatge fotogràfic per tota la nostra terra, amb cites d'aquests tres autors, fonamentalment, i algunes meues, i d'altres autors locals, quan no he pogut trobar una referència directa d'aquest lloc en boca d'aquests tres erudits que ha sigut doncs, molt poques vegades. Del 85-90% de les cites són d'ells. De la seva mà, recorreguem Diana. Jo sempre dic que a Cabanilles, que és el mestre de tots, perquè tots hem cregut a Cabanilles, va ser el primer, diguem-ho així, a Cabanilles li hauria agradat fer un llibre com aquest, perquè s'hauria estalviat doncs, un munt de descripcions. L'home feia dibuixets molt xulos, no sé si heu fullejat el llibre Observaciones, i en aquest llibre pues, hi ha dibuixos, però des de luego una fotografia pues, alimenta molt. Encara que una fotografia acompanyada d'un test de Cabanilles alimenta el doble. Bé, pues, això és el guiatge que hem fet a través del llibre amb aquestes tres persones. Bé, els capítols són aquests que us he dit, són aquests. Això, cada capítol comença, com vegeu així, amb una foto representativa del... Diguem que aquests 15 capítols... Disculpeu que estiga, pues, ho faig així un poc, perquè és la primera presentació i tampoc és la primera volta que ho faig i no duc un ordre així molt estable, però cada capítol una serra és la protagonista, que no us heu dit encara. El primer capítol és la Serra Grossa. Seria més o menys la costera i part de la Vall d'Albaida. I en aquest primer capítol anem a la Serra del Caporutxo, al castell de Moixent, al Penyó de Vallada, al castell de Montesa, al castell de Xàtiva i a l'Estret de les Aigües. I així anem recorrent la resta de capítols. El segon capítol té per protagonista el Montduber, el tercer és l'Hombria del Benicadell,
El quart és la Mariola i vegeu així tots els jocs, és que no es llegeix bé, eh? Per exemple, la Mariola, pues, anem al Pou Clar, a la cau de les finestres d'Alfafara, al Pantanet d'Alfafara, a Bocairem, les Covetes dels Moros, el Castell de Banyeres, el Triblau, el Castell de Mariola, el Castell de Barxell, el Salt del Coll, el Parran del Cinc, el Castell de Cocentaina i el Montcabrer. El que fem és explicar tota la volteta de la Mariola, a Sant Pobles. I anem als indrets doncs, més representatius, encara que es podria fer un llibre 10 vegades més extens que aquest, si ho haguem arreplegat tot el mil·límetre, perquè si hi ha coses, i no acabaries mai, no, he anat, diguem, el més representatiu. El capítol 4 és la Solana del Benicadell, el capítol 5 és la Safor, el 6 són els Valls de l'Arrac, aquest capítol és especialment bonic perquè és el que més treballat tinc per la novel·la que vaig escriure. El capítol 8 té com a protagonista el Mongo. Este també és un capítol especialment bonic perquè té moltes fotos marineres. Sabeu que Xàbia, Denia, Petita Txell, pues són cal, són Benissa, són llocs molt bonics, realment bonics, perquè estan massivament ja urbanitzats. Una llàstima, però bé. El 9 té el Cavall d'Ert, com a protagonista el 10, la Serrella, el 11 la Bèrnia, el 12 Aitana, el 13 és una mena de recorregut per tot el que seria la Serra del Menjador, el Reconco, l'estret este que va des de Penaire fins a Villar. Després, el capítol 14 està el Maimó, així és on esteu vosaltres. En el Maimó, doncs bé, hi ha gent del Castell de Castalla, del poble, el mateix Maimó, el Castell de Tibi, el de Xixona i el Salt de Xixona. I després, l'últim és Puig Campana, és el protagonista. En total, si són més 15 capítols, tots els indrets on anem, són 138 indrets. Els continguts, doncs mira, què conté cada capítol? Pues hem presentat, diguem, un índex de tots els capítols. Dintre de cada capítol, quina estructura té? Pues aquesta. Començaríem en una portada de Xina, aquesta és la Solana del Benicadell, pues una foto representativa de la Solana del Benicadell, un índex de tots els llocs on anirem, Castell de Baianes, la Nevera del Benicadell, el Cim, el Crestall i el Regall del Benicadell, Beniarrés, Cova de l'Orca, els Nou Forats, el riu Cert, el Barran de l'Encantat, Serra de l'Alboreca, Despoble de Venècia i Castell de Trebutxent. Pues no toca sobre Beniarrés, no? Se nota tampoc. Bé, entrem dintre del capítol. La pàgina següent trobem una cita d'un dels tres erudits, aquesta vegada és de Cabanilles, que ens conta lo que jo... ens conta d'una manera general el que veurem en el capítol. Així tenim l'índex ja en les pàgines i un mapa de detall. Sostiània, aquest és el trosset que anem a veure, que així tenim ampliat en els numerets de cada cosa. I els pobles que n'hi ha al voltant. És un... per qui conega la terra no li farà falta, però bueno, per ara... I després ja entrem al primer lloc. Castellet de Baianes, no sé si el coneixeu. És un castellet que no el van acabar de fer. Estava als peus del Benicadell, un castell realment curiós. Quan es veu la fàbrica de tapial, doncs perfectament intacta. Després anem a la Nevera de Baianes, després anem al Cim, veus? Ahí s'acompanya amb un poema meu, que es diu Mare Penya, que li vas dir ara al Benicadell, que soc fill del Benicadell. Després seguim en el cim de Benicadell, això ja és el Crestall, el Regall de Benicadell, doncs són les fotos treballades. També tinc que dir, perquè és obvi, però que de baix no és tan obvi, tinc que dir que les fotografies no estan retocades, les fotografies estan treballades en camp. A base de matinar, de programar, d'així quan l'horatge és dolent o quan la llum és més bona,
És a dir, aquests colons que veieu ahí estan ahí. Això són els colons de Montío Gaspar. Ells estaven a la nova caseta, tinc que venir allà propet, i que paren d'anar a cantar, i hem fet un colomer i volen aquests colons. A veure si puc pillar-los, eh? Mira, vas tindre sort. I la foto anterior, per exemple, la vaig fer l'última neva de la Neure, d'enguany. Aquesta foto està feta de nit, tot amb boira, que el Benicadell no vas poder fer-li una foto tot el dia. Va estar tapat per la boira. I dic, a veure si per la nit, almenys, em deixa, no? Perquè si jo ja estic a no poder-lo fotografiar. I per la nit, tothom boiregat va fer, es va obrir. I em va aconseguir deixar els llits, no?, de fotografiar-lo. I amb tota la contaminació lumínica del comtat, reflectida en la boira. I una fotografia és espectacular. Bé, això és, diu, que la sigui l'aconsegui, no? Bé, el meu poble, la Cova de l'Or de Beniarrés i la dels Nou Forats. La Cova de l'Or és un jaciment neolític, el més antic de la Mediterrània i de l'Art Mediterrani. I la Cova dels Nou Forats és aquesta d'ací. Aquesta, és un graner fortificat de temps de l'Andalús. De l'estil de les que trobem en Bocairent, encara que la funció és la mateixa, però adaptar a les condicions orogràfiques d'ací, no? I al material d'ací. Un passatge per els cerquis, per la Rambla d'Encantar, per la desembocadura, en aquest cas. Després, en altre capítol, entrarem en Blanes, per la part de dalt del barranc. Aquesta és una fotografia de lo que seria la desembocadura, a 50 metres dels cerquis ja. Això és la serra de la Bureca, que és la gran desconeguda de Diània, una serra meravellosa, el que passa és que és privada, és d'un madrileny, que té allí, son pare era amic de Franco, i té una serra que és, que va de Beniarrés a la Badia Gallinera. Però és gran, té un coto de casa, molts tallers camins, no pot entrar, però a mi me la bufa, jo entro. Sí, i volia vindre un dia un guarda, no? Dic, què ha de fer? Doncs corre que anem a terra. Aquell seu burris fora, el portes al camp, no? No fas mal a ningú, que no vaig a la càmera, no vaig a caçar, no vaig a... Però tinc que poder entrar. Bé, és el castell de Perpuchet, l'Orxa, i bé, i així, doncs, això és un recorregut per un mot dels 15 capítols, més o menys. Hi ha capítols més llargs, capítols més breus. I bé, ja per acabar, però això seria un poc la fitxa tècnica. Està editat per Edicions La Muntanya, que Edicions La Muntanya no és més que una editorial meua que publica nous llibres, és a dir, és una autoedició. Jo penso que és on anem els escriptors poc a poc, a l'autoedició. Per què? Doncs perquè si ens agrada escriure i volem viure de l'escriptura, que penso que és l'anel que tenim tots els escriptors, viure de lo que ens agrada, doncs si publiquem en editorials, doncs normalment els que viuen de l'escriptura són els editorials i els escriptors, doncs els pobres, doncs hem d'aguantar-nos, tindre la nostra feina i quan podem, doncs dedicar el temps que podem a l'escriptura. En aquest cas, doncs jo vaig deixar la feina, i em vaig dedicar, i cos i ànima, tot el meu temps a escriure novel·les i a fer fotografies. Les fotografies no són més que la conseqüència d'aquesta activitat d'escriptor meua d'anar a documentar els escenaris de les meves novel·les. I ja que vaig als escenaris de les meves novel·les, per a documentar-los, es fan fotografies. I les fotografies després acaben en llibres. Però en realitat la meva activitat no és de fotògraf, sinó d'escriptor. Però això és la conseqüència de l'altre. Bé, doncs, com us diria, és una autoedició que està pagada de la meva butxaca i ja està. I clar, si vols vendre llibres, tens que fer el que estic fent avui ací, el que faré demà a la vostra fira, des de tota la setmana, amb una tendeta, fer llibres, i el que faré a l'estiu, recorregant tota la Llània, de dilluns a diumenge, tot el mes de juliol i d'agost, a 40 i pico pobles o 50 i pico pobles, tots els que s'apunten, que són un top,
a fer una activitat al carrer, cultura al carrer, a la fresca, en els poblets més xulos de Diani. Poblets com, jo què sé, Almudaina, de 28 habitants, el més xulo diu. I es venen un munt de llibres i aquests pobles. I aquests pobles en estiu estan en vida, descanar en estiu, evidentment, però la fresca pues, és una activitat cultural xula. Després, de vegades, pues, m'acompanya un cantautor, que m'ho soparé de Germanon en la plaça. I és una activitat pues, realment entranyable. I aquests pobles que no solen fer si aquest tipus d'activitat pues, tenen una rebuda molt, molt bona. I així és com els escriptors pues, es poden guanyar la vida amb el que fem. Autoeditant-nos, arriscant els nostres diners i treballar com un bou mig any venent, faceta comercial, i l'altre mig any pues, creant. En hivern pues, es recull, es tanca per escriure, i en estiu pues, tindrà que una uïja a guanyar-se la vida no? Venent el que ha creat. El llibre té 384 pàgines, són quasi 2 quilos, pues, és ja una arma, una lliura d'aquestes fa mal. Són moltes pàgines, és tot a color, té un format quadrat molt elegant, de 25x25, igual que l'altre que vas fer de la RAC, són llibres germans, el que passa que aquest és el doble de gros que l'anterior. Una quadernació rústica cosida, té solapes a doble cara, dintre de... És un llibre molt treballat amb molt de gust. Joc de venda és pues, en les presentacions, demana la fira, en la gira, tinc una pàgina web també que es pot comprar online i pagar-se per PayPal, que és el pago seguro d'internet, i et deixaré en les llibreries més principals del Diana. He pensat deixar soles en les capitals de comarca. Per què? Pues perquè és un llibre que l'he pagat jo, és un llibre car d'imprimir, perquè és tot a color i gros, doncs tampoc he fet molts exemplars, si ara comença a repartir-los per totes les llibreries, no hi ha un quedes sense llibres també. Aleshores deixaré en Xàtiva, que acabo de la Costera, en Gandia, en Ontinyent, en Alcoi, en Cocentaina, en Dénia, i de la Marina baixa aquí en la capital, serà la Benidorm. La Vila. No sé, després m'imagino que els llibreters que em venen també les novel·les em diran escolta, si pel bon i pel mal, segur que venen a dir-me. No sé, no ho sé, però clar, molts llibres tampoc. Si em comença a repartir-los per allà, quedaré sense llibres i no és la meva intenció. El més fàcil és comprar-lo online o quan em vegeu en un mercat o en la Fira Cosentaina, estic sempre també. Bé, bueno, pues continuem. Com us he dit, són els 78 paratges diànics, 15 capítols i 2 mapes de 10 de pàgina, que estan darrere les solapes. Porta 320 fotografies, de les quals 68 més de la meitat estan a pàgina sencera o a doble pàgina. Són fotografies a doble format, de 25 de alt per, com a mínim, 25 si són quadrades o 56 panoràmiques. Fotografies de gran format. I el preu són 40 euros. Que si no veus el llibre doncs pot semblar car, perquè com a millor 40 euros la veritat és que només gasté un llibre, a no ser que sigui a quant llibre. I en aquest cas doncs, pense que el preu doncs, va a compàs de lo que és el llibre. És un llibre doncs, car, però que doncs, costa d'imprimir, perquè és clar, és a color, però bueno, més barat no puc deixar-lo perquè tinc que veure d'això. I bé, hi ha altres obres que tinc, doncs són aquestes dues, de l'Anra, que com us he dit, la novel·la està que vos
Jordi era venir a casa a escriure, però després la segona que vaig escriure va ser Estadi a l'Arrac, que també va tindre el seu llibre corresponent, llibre d'història també de fotografia, pues que contava el mateix que en la novel·la, però en altres termes. La novel·la ho conté d'una manera pues, més novel·lada, més amena, i en aquest llibre pues, ho conté d'una manera pues, molt més seriosa, fent referència a les cròniques, fent referència als documents que encara tenen els arxius, però vinc a contar la vida de l'Arrac de dues maneres diferents, però contant el que se sap bé. I aquest llibre de Diana Terra Nostra, en principi, tenia que ser després de la novel·la que estic escrivint una novel·la on la protagonista, pues, corre tota Diana, pues, perquè és una mena de curandera, una fetillera, una herbolista que cura nervis, que experimenta, i una mena d'alquimista també, que dona peu als primers herbeus diànics. I aquesta itineració per tota Diània és la que a mi m'ha donat peu anar a conèixer els escenaris, a fer fotografies i tindre les per a poder fer aquest llibre. Però en realitat aquest llibre va haver tingut missió després de la novel·la que no vaig fer en una barraca. Per què ho he tret abans? Doncs perquè jo sempre he de fer fotos quan fa mal oratge. Jo enguany pues no hi havia manera de parar a poble de remar i aleshores no parava de trencar el fil de l'escriptura, estava escrivint la novel·la esta tardor, l'hivern, i quan plovia tant, doncs jo eixia al camp i vinga a ploure, vinga a ploure. I clar, l'oratge no m'ha deixat escriure i he dit, bueno, pues, l'oratge no, si no el deixa escriure, pues, no s'ha de liar amb ell, no? I el que he fet ha sigut, doncs bé, doncs dic, vinga, pues, avance aquest llibre i ho fem al revés, que tampoc passa res. I res més, doncs això, doncs jo també ha sigut alguns exemplars, perquè si algú vol llegir-se la novel·la, ho va fer. Res més, això és el que volia contar. No sé si teniu alguna pregunta. Si la voleu fer i la sé contestar, la contestaré. I si no, pues, no sóc d'inventar les respostes. Si no la sé dir, pues, no tinc idea. Res més, això és el que volia contar. Moltes gràcies i bona nit.